Benvinguts al podcast del Cor al Món, un podcast sobre espiritualitat terrenal, expansió i transformació per a aquells que volem més. Jo sóc la Mireia Tomàs, líder del cor, comunicadora, professora, i aquí faig una de les coses que m'agrada més, que és compartir i comunicar una experiència que m'ha tocat a l'interior, o també compartir amb altres persones que m'inspiren i que crec que poden aportar molt, com és el cas d'avui, que tinc aquí convidada a l'Irene. Bon dia, Irene. Bon dia. Irene, per presentar-te, no? Perquè per si algú no et coneix o per descriure-te una mica, jo et diria que tu ets una persona que desdibuixes línies entre neurociència, art i espiritualitat. Que és una definició molt interessant, no? Com et descriuries tu? O Sí, o sigui, just m'enganxes en un moment de la vida en què la paraula espiritualitat l'estic com desconstruint una mica pel que sí? significa. Sí, m'enganxes una mica així avui, com a contrapeu. M'agrada com més definir-ho com desdibuixo línies entre neurociència, art, creativitat i més enllà, com sense posar Val. paraula espiritualitat, Val. De perquè fet, sí, anava a dir, de fet, espiritualitat l'havia apuntat jo aquí i l'he afegit jo, però no és com tu et descrius, de fet. no, Gràcies, sí, sí, gràcies sí, per sí. dir-ho, perquè és veritat, la tenia apuntada aquí jo i se m'ha escapat. Que també Um, hi és, no?, com en aquest més enllà, però no la menciono tant com a paraula espiritualitat. Perquè sento que és una paraula com que en els darrers temps, no?, com que s'ha utilitzat molt i, i també sento que segons la persona té un significat o un altre, no? Aleshores, com el dir com més enllà, és com aquest més enllà per mi evoca el que no es pot veure amb els cinc sentits, no? Bueno, i també com els afegits de, que n'hi ha com es diuen, la intropercepció, bueno, com que n'hi ha molt més dels 5 que sempre ens ensenyen al col·le, no? Com més enllà del que es pot arribar a veure o de més, com que està present. I m'agrada més definir-ho d'aquesta manera. Val, sí. És curiós perquè jo avui també tenia dubtes de si sempre faig la introducció, no?, com presentant el podcast i dic espiritualitat terrenal i precisament avui he pensat, Mira! ho dius això o ho canvies de debò, eh? Perquè és veritat, no?, que és una paraula que no sé, que potser no s'entén o que s'ha fet servir molt en alguns àmbits, potser en altres no s'entén tant o... Bueno, per tant, que desdibuixes línies entre neurociència, art i més enllà. M'encanta. Sí, Uh, què et va portar a voler unir aquests mons que, quan els mirem, no, des de fora pot semblar, ostres, què té a veure, no, la neurociència, l'art i el més enllà, no? Allò que no podem tocar amb els sentits, allò, però que està present a tot arreu, no? I també dins nostre. Què et va portar a voler unir aquests mons? crec que és el meu propi com camí vital, en el sentit de que dins meu, o sigui, hi ha com moltes persones, no?, com moltes Irenes, i hi ha l'Irene enginyera, hi ha l'Irene artista, hi ha l'Irene científica, hi ha l'Irene filòsofa, no? Aleshores, no existeix la professió com a tal de ho soc tot, que ara sí que l'estic construint, no?, perquè és la meva vida, però allà fora, com a títol, no està com a tal, no? Aleshores sentia com en els meus últims anys de la vida com que vivia fragmentada, no? Per un camí, no? És com estic fent el doctorat en neurociència, he fet la carrera d'enginyeria, per una altra banda, no?, a través com d'un procés com més personal, trec més a l'artista que porto dins, no?, dibuixant, il·lustrant, fent poesia, escrivint, però no hi havia un punt on podia convergir tot, no? Fins aquest últim any, que sí que s'ha anat donant dins meu com que pogués abraçar tots aquests meus aspectes, no? I que es traslladi d'una forma, o de diferents formes, en veritat, en concret, no?, com cap a fora. Però sento que el moviment ha estat molt intern de poder no només dir de si sóc només enginyera o sóc només neurocientífica o sóc només artista, sinó poder-ho abraçar tot, no? I com bé dius, vist des de fora pot semblar com molt antagònic, no? De, hòstia, com pots unir ciència i art, no? O inclús arribar una mica més enllà i transcendir com voler mesurar o voler com tenir en compte el que no només es veu, no?, a través dels sentits o que es percebem a través dels sentits. Aleshores, ha estat com una necessitat interna, com vital, com de necessito abraçar totes les meves parts
i per estar en pau. Perquè no estigui com alguna part meva com sota l'alfombra, no? Sinó que totes les parts siguin escoltades i puguin conviure, perquè és que realment s'uneixen i es complementen moltíssim, no? Clar, m'encanta tot el que estàs dient i em ressona molt perquè és com que la societat ens demana que ens identifiquem amb un rol, no? El que deies tu, la Irene enginyera, l'Irene el que sigui, no? I en canvi el que tu estàs fent des d'aquest impuls interior és realment ser qui tu ets, no? És com el blueprint, no? L'empremta teva, que és única, no? I perquè jo també em sento molt així a vegades ostres, tinc parts meves molt diferents. La Mireia que escriu de manera més creativa i des de l'emoció, no? La Mireia que comparteix de manera més espiritual, la sèrie, el que sigui, la divertida. És com, com duc això fora al món, no? Com puc unir totes aquestes coses i entregar-ho al món d'una manera que tingui sentit, no? Però alhora és com, bueno, i per què ha de tenir sentit? O sigui, sóc jo, no? Sóc jo, per tant, no puc fer-ho d'una altra manera. Així que em ressona i crec que a la gent també li pot ressonar, no? Perquè tots tenim com moltes facetes diferents i no tenim per què compartimentar-ho. I, de fet, és el que dius. Si intentem com guardar com aquests fragments, no? Separats, hi ha alguna cosa en tu que no... Per mi, o sigui, és com si hi haguessin diferents com rodonetes, no? Que es van com overlapping, ara em surt en anglès. Com es van sobreposant, no? Sobreposats. Que es van sobreposant les unes en les altres i no té per què sempre anar tot unit, no? Vull dir, per exemple, investigacions meves, no només, per exemple, investigo a través de la neurociència l'art, no? Com seria l'estètica o diferents aspectes com artístics, sinó que hi ha una rodoneta que és la neurociència on puc estudiar, que sé, alguna de la percepció o de l'atenció, però no sempre estic desdibuixant línies, no? Sí que, per exemple, puc desdibuixar-les, no en la temàtica de la investigació, sinó a l'hora, per exemple, de divulgar-ho. Perquè jo necessito il·lustrar molt, a mi em va molt bé, com que soc una persona tan visual, em va molt bé il·lustrar per poder divulgar, que sigui d'una forma molt senzilla, no només per la persona que està fora, com veient-ho, sinó també per mi a l'hora d'explicar-ho, no? I aleshores aquestes rodonetes, no? Aquests cercles, és com que tenen vida pròpia i a la vegada en aquest sobreposament és on es desdibuixen. Però no té per què sempre ser com un perfecte overlap, no? De únicament estic fent això. Crec que també és sa que tinguin cadascú les seves parts, però que es nutreixin entre elles. Que no sigui algo molt, no sé, com neuròtic, no? De Dr. Jekyll i Mr. Hyde, d'una cosa com purament i després me'n vaig al pol oposat i faig això, sinó que realment es puguin abraçar. Crec que per mi és la clau. Exacte, exacte. I què diries que aporta això a la gent? Crec que... O sigui que ara estic... És que avui m'enganxes en un moment molt bonic. Crec que és més... O sigui, no tant jo el que faig, que és com molt meu, no? Com neurociència, art, creativitat. Crec que si justament l'altre dia una col·lega em deia, no? Quan jo penso, veig el teu Instagram, és com em venen aquestes paraules al cap, que és com, vale, meravellós, sinó no és tant el que faig, sinó des d'on ho faig o el que mostro, no? Com l'autenticitat. És com, no sé, almenys jo, quan veig una persona que és superautèntica, és jo no ho faria igual, no? Perquè tu ets tu i ets una persona única, en aquest sentit, però la teva unicitat, no? La teva autenticitat em fa, no sé com motivar-me i m'inspira a poder jo ser jo, saps? Sí, crec que és com més aquest aspecte de veure'm d'una forma lliure, no? Sí. De poder ser qui soc i això obre la possibilitat a altres persones que també puguin ser qui són, no? Exacte, de no seguir el que se suposa que toca fer, no? El de, representa que Instagram toca compartir-te així, no? O que has de ser això, la neurocientífica, i només té sentit si comparteixo coses així, no? I donar-se aquest permís, no? Per ser com siguis. I és veritat que és inspirador. I a mi també m'inspira veure persones així, no? Veure't a tu, veure altres persones que convergeixen tots aquests mons i que s'atreveixen a fer-ho com elles volen fer-ho. I crec que, de fet, aquesta és la via per arribar a la gent, no? I la via per sentir-te tu plena, evidentment, per seguir
el teu propòsit, si és que n'hi volem dir així. No sé si també hem de desconstruir Jo crec la que sí que paraula també hem de propòsit. desconstruir la paraula propòsit. Sí, oi? Sí. Sí. Hi ha un nivell més concret, que ja sé que la neurociència, l'art van molt amb tu, però vull dir que et surt de manera natural, no? Que és algo que està en tu. Però què et motiva a anar per aquests camins? Què creus que pot ser útil per la gent? O que... De jo unir aquests dos mons, com a gent li pot ser útil? Sí, sí, sí. O què vols transmetre tu amb la neurociència, amb l'art? Perdona que et faci potser unes preguntes molt bàsiques, perquè, No, com no, saps, jo no m'agrada, sóc una m'agrada. persona gaire científica, llavors és que... Ah, No? I llavors és com que penso, val, com es poden unir, no? Què ens pot aportar això? mm. Per mi, o sigui, té a veure amb que, no sé, per exemple, quan et compres algun mòbil o la tele, hi ha com un manual d'instruccions, no?, de com s'ha d'utilitzar aquest instrumentari d'alguna forma, però ningú ens ensenya com funciona el cervell, Mm, no? Aleshores, per mi, des del meu punt de vista enginyeril, no, com a enginyera, és vale, vaig a conèixer les instruccions de com funciona el meu cervell per poder viure d'una forma òptima d'acord amb les funcionalitats que té, no? I no anar a contracorrent, sinó ser còmplice del meu cervell. I no només, o sigui, quan parlo del cervell-cos, no? Vull dir que no està desunit, sinó que forma part del cos en general, com un òrgan més. Aleshores, per mi, el tema i el punt està en poder divulgar d'una forma molt senzilla, com, no només com descobriments, no?, de diferents articles científics, que poder fer la traducció, perquè és un llenguatge com molt tècnic, no?, com molt mm, especial, molt formatiu, traslladar-ho a la ciutadania, a la gent de peu, del barri, no?, d'alguna forma, com poder fer aquesta traducció, no? Tu ets traductora, no? Vull dir, una mica aquesta funcionalitat. I a la vegada, no sé com poder, el que jo entenc i d'acord com jo he vist la meva vida, sabent el que sé, poder-ho transmetre perquè la gent també pugui ser còmplice de com funciona el seu cervell-cos, no? I poder viure d'una forma com molt més alineada amb ja les funcionalitats que tenim, que el nostre cos o sigui, és una meravella, és una màquina superintel·ligent, no? I és com poder aproximar això, d'alguna forma com senzilla, no? De que, no mm, sé, que mm. no fa falta... bueno, i just el que et deia abans també, el tema del dibuix, no? És com puc transmetre això d'una forma com molt clara. Seria com un exemple, no?, d'aquesta complicitat cos-cervell en el dia a dia Mira, un exemple que em ve, que això és un curs, bueno, un taller que m'encantaria fer, com, com de principis bàsics, no? Com nocions bàsiques del Mm, cervell-cos, de com anar com a favor, en el sentit de, per exemple, si vos estàs estudiant alguna cosa i necessites realment que aquesta informació es sedimenti, o sigui, el millor que pots fer és dormir. Perquè ah, el sí? dormir, sí, el que fa és realment, o sigui, entres en un estat com molt profund on, o sigui, en el cervell coexisteixen diferents ritmes cerebrals. Aleshores, quan dormim, la nostra activitat, diguem que es va ralentitzant com més i més i més. I en aquesta ralentització arribem com a un ritme que es diu teta, que el que fa és com realment sedimentar com aquesta informació. Va molt lligat al tema Mm. de la memòria. Aleshores, si estàs fent un examen, estàs estudiant per les oposicions, si el que sigui que necessitis realment que aquesta informació es consolidi, Mm. dormir. Ah, ara que ho has dit, llavors m'ha sonat, no? Allò que diuen abans d'anar a dormir, llegeix els temes de l'examen bueno, no? Com repassa. Um, Mm. què més m'agraden aquests trucs? Quines Què astúcies més més? teniu? Mira, hi ha una cosa molt interessant, per exemple, quan necessites concentrar-te en alguna cosa durant X temps, com suposo, bueno, un temps com molt prolongat, que el que passa és que ara tenim un dèficit d'atenció molt heavy, Sí. justament amb no és només de la tecnologia en si, sinó l'ús que fem de la tecnologia, no? Per Mm, exemple, Instagram és mm, com, o sigui, dura segons, vull dir, que estàs tota l'estona com així, i és com, hi ha molts estímuls, no? sí. Aleshores, el fet de concentrar-te en una sola cosa pot ser, bueno, una odissea.
Sí. Aleshores, per poder-te entrenar en aquesta concentració i aquest concentrament i focalització de l'atenció, el que es pot fer és fer una meditació on estiguis centrant la teva atenció en un punt, que tant pot ser posant una espelma al davant i senzillament atenent a l'espelma, perquè necessites concentrar-te en una sola cosa. Vale. O mirant a la paret i mirant únicament un punt, no? Però sí que hi ha una relació entre el punt on poses el focus d'atenció i la concentració que després puguis tenir al respecte. Aleshores, per exemple, com a entrenament previ de, ostres, necessito contestar correus, no?, durant un matí i que res em distregui. Doncs el que pots fer és, abans de començar com aquesta jornada o aquesta tasca, d'estar, jo què sé, 2 minuts, 5 minuts, mirant únicament com a la paret, entrenant el focus de l'atenció. I després posar-te, no? Perquè quan ja entres en aquest estat de concentració, es sintonitzes amb un ritme que es diu alfa, que va molt bé per concentrar-te i atendre únicament en allò. I no ha de ser, el focus d'atenció no ha de ser només visual, no? Diguéssim, vull dir, podria ser tancar els ulls i concentrar-te en la respiració o és més difícil? Podries fer-ho, l'únic que són molt, molt visuals. O sigui, bàsicament la majoria de neurones que tenim són visuals. Aleshores, si és un estímul visual, millor que millor. Però també pot ser un estímul auditiu o també et pots concentrar en la respiració, sí. Val. Sí, perquè diguem-ne que el que té més pes és el centrament d'aquesta atenció. Val. Sí, tot i que és veritat que sento això, que potser visualment és més fàcil, perquè penso en els dies en què estic també, que tinc la ment superactiva, no? Que estic meditant, o sigui, estic amb els ulls tancats meditant, però en el fons estic pensant, no? I em van venint pensaments i a la que me n'adono és com, ai, on estava, no? Total, sí. I em sembla superinteressant perquè és que és veritat que tenim l'atenció, o sigui, ho noto jo en mi mateixa, evidentment, no? I a mi, És que és increïble, no? I vaig estar una setmana sense Instagram i ho vaig notar tant de que estava, en general, molt més tranquil·la, molt més relaxada. Sé que tu també has fet coses d'aquestes, no? Amb el llibre, amb el camí de l'artista, que hi ha exercicis d'estar, bueno, sense llegir fins i tot, o sense... Llavors em sembla molt interessant perquè, bueno, de tenir aquestes petites astúcies, no?, que ens ajuden amb coses del dia a dia, no?, que necessitem. Com trucs, no sé, Sí. és interessant. Sí. Bueno, almenys jo el trobo interessant, vull dir, per això també faig el que faig, no? Sí, exacte. No, i aquí, o sigui, trobo interessant en el sentit que té la base com científica, no? Perquè, com ja t'he dit, jo no la tinc a vegades aquesta base, o jo potser aniria per un altre camí, no? Et diria, doncs, mou el cos, o posa'n música, balla, no? Com fes que l'energia es mogui. I sé que tu també, com hem dit, ets una persona, ara no sé si qualificar-te com de molt espiritual, o no sé quina paraula fer servir, però vull dir que també estàs molt ficada en aquests mons. Llavors, és fàcil per tu casar aquestes dues parts? De dir, vale, tinc els meus trucs, tinc la meva base neurocientífica, però també he experimentat i conec aquesta part intangible, no?, aquest més enllà que dèiem. Doncs crec que per mi, o sigui, casa molt, perquè una cosa és tenir com el coneixement d'algú, no?, com a nivell d'informació del que pot significar, no?, que per mi és el que dona la ciència en aquest sentit, de, vale, s'ha fet aquest estudi a nivell de grup, no?, i s'ha vist X cosa, però per mi l'important és no només cedir el poder intern, no?, de, vale, la ciència diu això, no?, s'ha trobat això, però amb mi, o sigui, realment em funciona o no? No? Aleshores, aquí per mi entra la part de l'experiència, que és vaig a provar-ho. Perquè per mi el poder és algo intern, no? Com no és només dir aquest poder de científica interna a fora, que és molt interessant de veure ja a nivell global, no?, de què tenim en comú, que potser també es creen aquestes investigacions a nivell de grup, no?, de què tenim en comú i com ens afecta a nivell de grup X cosa o X funcionament del cervell o del que sigui, no? Però és una referència per mi a nivell extern que després jo necessito passar sí o sí per l'experiència. I després veure de, mira, què sé, la dieta keto, pues sembla ser que funciona perquè però amb mi, o sigui, com ho sento? Em funciona a nivell d'experiència pròpia?
I jo necessito que aquests dos mons es casin. Crec que per mi també aquí com entra la part com científica a nivell com mental, no? De què es dona a nivell de coneixement, no? Com de forma més intel·lectual i també a nivell pràctic, no? De què tenen en comú aquestes persones, però després la part enginyeril, la part com més artística, no? De com això a mi m'impacta, si em funciona o no em funciona, no? Com que sigui una referència i després que doni peu realment a la meva pròpia experiència. Perquè aquí, per mi, quan entra el coneixement i l'experiència és quan es converteix en sabidoria, no? I no cedir com aquest poder a fora, sinó de veure en mi si funciona o no funciona. Més enllà de si la gent li funciona, sinó que la part important és si funciona a mi o no. Totalment. Mira, m'encanta, Irene, perquè és que aquest ha sigut com un tema molt important per mi, que durant molt de temps no m'havia donat que cedia el meu poder a fora, no? I és com que em guiava cegament, no? Amb aquesta fe cega de qualsevol cosa, no? De qualsevol professional, de qualsevol, diguem-li, gurú, no? Persona espiritual, o... no? Mètode, sí, llibre, no? Com Sí, exacte. sí. I sense, no? Sense realment posar la mirada cap endins i dir, val, però jo què sento, no? Però que a mi m'està funcionant, no m'està funcionant, fins al punt de que he tingut experiències, vull dir, la pitjor experiència de la meva vida, la més traumàtica, perquè no em vaig escoltar a mi, no? Perquè vaig... I la vida m'ha volgut alliçonar en aquest sentit, perquè guanyi el poder en mi, no? I per això m'encanta i crec que és com superimportant que posar molt èmfasi aquí en el que deies, no? De no cedir el poder i de realment tenir la referència, però llavors cadascú que experimenti. Exacte. Sí, crec que per mi també, sí, per això jo crec que no em ressona tant com la ciència pura en si, del que digui la ciència com que Clar, va a mitja, clar. sinó que em ve molt de gust desconstruir també el concepte de ciència, no? Per, perquè moltes vegades és com, si no està comprovat científicament no ho dono per vàlid, no? O no Exacte, m'ho crec, no? exacte. Aquest ver para Sí, creer. sí. Sinó que és ostres, la ciència diu això, anem a mirar-ho, anem a experimentar-ho, però també ojo amb el que diu la ciència, en el sentit de donar a conèixer, com també les meves xerrades, no? Els meus tallers, com funciona el mètode científic, per poder discernir, perquè jo almenys, quan vaig començar el doctorat, tenia la ciència molt idealitzada, Yeah. fins que va tocar de peus a terra, no? Que va ser un procés molt interessant. Però és també donar a conèixer, a part d'aquests tips, no? D'aquesta divulgació, què significa la ciència. I què significa la ciència en el mètode científic, de com es fan els experiments, però també què és la ciència, que és que ja l'apliquem al mètode científic a les nostres vides, l'únic que no ho veiem com a tal, no? Aleshores, per mi també sento que el meu paper i el que em ve molt de gust és poder mostrar això a les persones de peu de carrer. D'aquest mètode científic existeix ja a les seves vides. I és mira, però si és això, saps? Sí, ara en parlarem, si vols. Però és veritat que jo, malgrat el que et deia, ser una persona que no em considero científica, em considero més fantasiosa, no? Més de lletres, més... Però tot i així, és veritat que sempre veia la ciència com una cosa objectiva, no? Ni em plantejava que allò podia no ser objectiu. I tot i així, he d'admetre, no? que sempre em feia com una mica de ràbia quan hi havia la típica gent, no? Científica que et diuen això. No, perquè això no està comprovat científicament, perquè això no és... Hi havia una part de mi que és com, bueno, i què? I què? Jo ho sento en mi, vull dir, jo ho he experimentat, perquè necessito un estudi que em digui això. I llavors crec que és interessant el que dius, no? Que, bueno, de construir aquesta imatge de la ciència, que la ciència, evidentment, és important i ens aporta aquest referent i ens aporta molta informació nova, però alhora, ostres, penso, està feta igualment per humans, no? No està feta per Déu, o sigui, no és objectiva, no pot ser, no? I ser conscients, no? Dels estudis, de com es fan. Llavors, per què diries tu que ja seguim en el fons el mètode científic nosaltres a la nostra vida? Cuinant, per exemple. Sí, sempre és com un assaig-error, no? Com de com fer les coses, segueixes un mètode en el sentit de que hi ha diferents passos a seguir. I això és el mètode científic. O una mateixa recepta la vas replicant, no? Hi ha de vegades que et surt més bé, menys, no? De vegades sempre et pot sortir com igual i entren com moltes variables en joc.
I això es transmet tant mentre estàs cuinant un plat d'arròs a la cubana, com aquell qui diu, o també, que sí, a l'hora de maquillar-te, a l'hora d'endreçar l'habitació, a l'hora d'escollir la roba que et poses al matí. Vull dir, hi ha una certa metodologia, l'únic que no es veu com a tal, no? O a l'hora de posar en comú, jo què sé, amb amigues que parles de, jo què sé, de sexe o de política o del que sigui. Ja estàs fent una posada en comú en què tenim en comú, no? O com tu vius les coses o les perceps. Que en veritat és això, no? Sí. És que en realitat quan estaves parlant-lo de cuinar, no? Quan estaves dient el primer exemple de cuinar, m'ha vingut al cap fins i tot, potser perquè ara és un tema que tinc com més present a la meva vida, però m'ha vingut al cap a les relacions, no? La manera com ens relacionem amb un altre, quan ens coneixem, que en el fons estem seguint certs passos, no? Certes maneres de fer. I, clar, també em venia al cap que això també ens ve del passat, no? Que d'alguna manera és com el que hem après i que ens surt aquest mètode, entre cometes, de manera també inconscient. Llavors, aquí crec que entraria la part, no, de posar-hi consciència o de dir, bueno, canvio el mètode, no? O veig que això ha sigut així, no ha funcionat, i m'agrada en aquest sentit que hagis dit, val, això també és un mètode, perquè és que mai m'ho havia mirat així, no? Jo sempre ho pensava més en la visió aquesta més espiritual, per dir-ho d'una manera de, estic seguint aquests patrons kàrmics, aquests patrons de la meva infància, no? I ara canvio el meu món intern, sano les ferides que tinc per poder-me relacionar d'una altra manera, no? Per exemple, i m'agrada veure el que dius, no? I crec que aquí estem desdibuixant ja línies, no? De dir, no és, estic posant un mètode, també. I també en el tema de l'art, no? És a dir, que es distingeix molt ciència i art, però en veritat, dins del món de la ciència com a tal, hi ha molta part artística. En el sentit de l'ideació d'una hipòtesi és superpoètica. I després... No, en sèrio, com Sí, no, m'agrada, m'agrada, sí. Vull dir que és molt poètica, no? Com de, ostres, aquesta pregunta, no? Que s'està despertant i tot el que genera, i després l'ideació creativa, la creativitat ho travessa absolutament tot, de poder desenvolupar uns mètodes que puguin respondre a la pregunta que t'estàs replantejant i de com fer-ho, com traçar-ho, no? I després, a l'hora de divulgar resultats, de quina forma esculls certa representació, no? De gràfiques, de figures, perquè sintetitzin d'una forma com molt clara el que has trobat. I després la interpretació d'aquests resultats, que la discussió per mi és la part més guai d'un article científic, que és on tu poses el teu coneixement i relaciones les diferents idees, no? I fas l'interpretació. I és com el caldo de cultiu, d'alguna forma, no? O sigui, que té com molta part, i la part també artística, de quan tu estàs pintant o estàs fent alguna cosa, estàs seguint un mètode. Hi ha certes tècniques, vull dir, això és una pràctica constant. Aleshores, és que es desdibuixen molt, molt heavyment. Sí que és cert que, clar, en el mètode científic com a tal hi ha una rigorositat en què has de controlar moltes variables de l'ambient, no? I també la forma del llenguatge en què es transmet aquesta ciència, no? Aquests descobriments. És un llenguatge acadèmic, com sempre, absolutament en anglès, no? Bueno, potser en alguna ocasió en revistes científiques espanyoles, però és molt formal, no? Hi ha com aquesta distància del que s'ha fet i l'observador o observadora, no? De s'ha realitzat això, s'ha fet d'aquesta forma, no? Aquesta tècnica, hi ha una distància. En canvi, amb l'art no té per què tenir-hi un sentit al darrere, no? És una expressió, és com molt menys formal, és molt més simbòlic, i això és meravellós, perquè són diferents formes d'expressió. Una com molt més clara, molt més específica, molt més com directa, no? En aquest sentit. I la part artística pot ser com molt més aèria, no? Com molt més difusa, molt més oberta, molt més abstracta, molt més cap a lo simbòlic, no? O sigui, crec que el mètode científic pot anar com més a la part conscient i l'artístic com més a la part inconscient, però també hi ha art i peces que segueixen el mateix fil que suposadament el mètode científic, no? Que van com més en algo com molt més precís, molt més detallat i molt més menjat, no? Com d'això és això. Vull dir que, no sé, des de la meva visió, des de la meva perspectiva, és com que veig que es complementen moltíssim i que estan l'un en l'altre. Sí, exactament, i que es retroalimenten, no? I quan parlaves te'n venien al cap també molts tipus d'art diferent, no? De quadres, d'aquests més
jo no hi entenc gaire d'art, però de més expressius contemporanis o d'aquests més, això el que deies, com més concrets, de coses més terrenals, més quotidianes, més específiques. I també em venia al cap altres arts com la música, no? En què és important que hi hagi aquesta part que deies de rigorositat, de disciplina, d'aquest coneixement més tècnic, no? I alhora la part creativa, la part simbòlica, la part fins i tot més personal, no? Més expressiva. I m'agrada, no? Perquè com més parlo amb tu és com més m'adono, doncs sí, no? Que realment un, en el fons, no existeix sense l'altre, o un queda una mica coix sense l'altre, no? Sí, per mi són com diferents perspectives, no? Sí, sí, De exacte. mirar una mateixa cosa i d'experimentar-la, no? Com a tal. Però, no sé, és com que cap té la veritat absoluta. O sigui, no existeix la veritat absoluta, no? Són diferents Mm, mirades, diferents sí, perspectives. sí, I crec o sigui, no sé, com que arriben en diferents parts nostres, no? Seguint mm, diferents camins, però eh, també com que, no sé, ens permeten mirar-nos, no? Com a sí, éssers humans, sí, en molts aspectes, com que, no sé, com que sí, hi ha com una catarsis de que et permet mirar molt més enllà. O sigui, com la ciència et pot fer arribar a certs llocs, l'art també, però és com, no sé, quan et vincules amb algú, de que òbviament existeix la individualitat de cada persona, no? mm, Però quan hi ha una fusió i es complementen, és com que, no sé, s'extrapola, no? Com que sí, pots arribar a mirar molt més enllà que no només estan com una persona o l'altra. No sé, és com que hi ha aquesta catarsis, no? exacte, Jo ho veig exacte. igual, com Neix de... una cosa nova, no? Sí. I, clar, jo hi trobo molt de sentit, no? I trobo que s'aporten molt l'un a l'altre, però tu t'has trobat en alguns àmbits en què són o molt científics o un altre àmbit que és com molt més artístic o molt més des d'aquest món que dèiem més espiritual. T'has trobat en què això era difícil d'entendre o en què potser fins i tot, m'imagino, no sé, poso un exemple, en què des del món científic es menysprea fins i tot, o si una cosa, no? Si un article científic o hi ha aquesta part més artística, més personal, o al revés, no? Des de l'altre món es diu, es menysprea la ciència, no? T'has trobat com coses d'aquestes? M'he trobat com... En lo concret, me'n recordo un dels estudis del doctorat, de que jo sempre feia, o sigui, a l'hora de fer seminaris, no, que ens trobàvem sempre amb el grup de recerca cada dijous, sempre hi havia algú que comentava alguna cosa, ja sigui de la seva pròpia recerca o comentava algun article com d'interès per tot el grup de recerca. I jo recordo que, clar, jo per entendre'm a mi mateixa i entendre el que faig il·lustracions. I a l'hora de publicar l'article científic i enviar-ho a una revista, jo tenia posades com ja feta, bueno, feta a mà com aquell qui diu, però amb la tablet, no? Vull dir, Mm, així és com una il·lustració digital de la idea en general del meu article, com dels resultats que havíem obtingut, no? I recordo el comentari del meu supervisor de la tesis com, com molt des del... Són molt guais aquests dibuixos, per mi els posaria, però no sé com ho podria rebre la comunitat científica de que en un article científic hi hagi una il·lustració feta a mà, saps? Com de mm, millor la digitalitzem i ho fem en un format eh, que segueixi havent-hi una il·lustració, però més utilitzant com formes molt més geomètriques, no? mm, Com fet, no sé, en PowerPoint o amb l'Adobe, no? Com més sí, professionalitzat, però no a mà, no? Ha de ser sí. com un... Vale, entenc el context en el que estic, t'ho compro, però ja quan sigui freelance ho vull fer a la meva manera. Perquè sento que realment hi té cabuda. I Clar, és cert de que he estat mirant diferents articles científics i hi ha il·lustracions, vull dir que existeix. sí, sí. Clar, i és el que dèiem, no? Aquesta és la teva empremta, ets tu, no? Però per això ho deia, perquè tinc la sensació que a vegades això en alguns sectors potser no s'entén bé o potser es menysprea d'alguna manera, no? I per això era com... Bueno, tenia curiositat per saber, val, es van obrint, no?, aquests mons, això que passa dins de Sí. l'Irene, no?, que ets tu, que vens a portar això al món d'alguna manera, també està passant, no?, a nivell extern o el canvi és així com més lent, com... Jo crec Mm, que passa molt per la persona, no? Perquè també m'he trobat com en ambients com més
espirituals, entre cometes, com de despotricar de la ciència, i és no sé, ni tanto ni tampoco, no? O sigui, com Sí, ni el malo sí, es tan malo ni el bueno es tan bueno, clar. I que això tots també tots és ens preocupa. perillós. Exacte. També hi arriba un punt que és perillós i també penso Bueno, en no els... sé si perillós com a tal, sinó en el sentit de que t'estàs perdent com nutrir-te d'una font que també és superinteressant i supervàlida en aquest sentit, no? Sí, Vull dir, com sí, d'ampliar la mirada, és com, no, això no, no? És com ho estàs rebutjant i estàs com rebutjant aquesta mirada que també, o sigui, té molt a aportar i aporta moltíssim. I és sí, supernecessari, no? És com una negació de, no. Jo només em sí, quedo amb un pol d'aquest espectre, no? clar, i Sinó aquest... per mi, o sigui, que és el que m'atravessa a mi, és abraçar tot aquest espectre, no? De que mm, tot et pot ensenyar alguna cosa i mm, després, una vegada més, com passar-ho pel teu propi filtre, no? De si em mm, serveix o no em serveix. mm. Quina I és en la el, meva postura. mm, I en el fons, ara quan parlaves em venia, no? En el fons és abraçar la humanitat, és abraçar tota la humanitat, no? O sigui, qui som, qui ets, no? Abraçar tot el que hi ha al món, no? I no moralitzar-ho i dir, no, ara això està malament, no? I en canvi el bo, com el que deies tu, no? De polaritzar-ho d'aquesta manera, i el bo és l'espiritualitat. I crec que això ens fa ser com molt estrets de mires, no? Jo deia perillós en el sentit que a vegades pot ser fins i tot com obsessiu o com... No? Molt dogmàtic, no? Sí, molt dogmàtic, i penso en jo fa uns anys en què, no? Jo què sé, mirava vídeos de YouTube i veia com tota aquesta gent menjant vegans, crudivegans, no? Menjant només fruites crues i aliments crus i llavors, no dic que amb algú això no li pugui funcionar perquè, no sé, es veu que passa, però sí que el que et deia abans, també hi vaig creure com molt cegament i a mi m'era igual d'alguna manera el que deia la ciència, no? O si necessito més proteïna. Vull dir, no estava posada en aquí, ho vaig anar descobrint més tard, però penses, ostres, seguir això d'alguna manera tan cegament, no? I pensar, no, però és que ja m'alimento de l'energia, de llum, del que... Saps què vull dir? Estic Sí, sí, exagerant, sí, però... sí, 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 No? sí. I llavors és com, bueno, però anem a mirar què necessita el teu cos, no? I per això ho deia, potser perquè em anava més en un extrem, d'aquest sentit, que al final fins i tot pot ser perillós. Però, però m'agrada com això bueno, aquesta idea que transmeties, no? De que anem a abraçar-ho tot, vull dir, som éssers espirituals i som éssers terrenals i tenim mètodes científics per seguir i... Ai, s'ha tallat una mica, oi? No Sí, sé si s'haurà però tallat jo et a la segueixo gravació. ella, no? Això que és... Vale, això, que som éssers espirituals, som éssers terrenals, no? Que podem sentir l'energia, que podem viure coses extraordinàries i alhora podem seguir un mètode, no? I alhora podem investigar les coses i comprovar les coses. Mm. Bueno, llavors per mi això també té sentit i també és una lliçó com et deia, que he hagut de viure perquè no, crec que a vegades alguns hem de fer el camí, no? Uns hem de fer un camí cap a una banda i els altres cap a l'altra, no? De, de la ciència més aquesta part més així o d'aquesta part més així a la ciència. Sí. Vols afegir cap cosa d'això o et sembla... Jo m'ho imaginar, o sigui, ara quan deies això d'aquest camí, m'ho imaginava com un cercle, no? Que al cap i a la fi Mm, estem recorrent el mateix camí, l'únic que, bueno, comencem, potser, entre cometes, en un punt diferent d'aquest cercle, però que és el mateix, no? exacte, exacte, totalment. Vale, Irene, doncs hi ha alguna cosa més que vulguis dir sobre el que fas, sobre l'art, sobre la neurociència? Bueno, dir de que aquest procés de desdibuixar les línies entre neurociència i art i més enllà és un procés com a tal i de que no tinc del tot molt clar, o sigui, les formes que s'estan donant, no? Sento que visc molt des d'aquesta pulsió interna de ara mateix, no sé, en aquest tour de lectura que he muntat, no? Aquí a una llibreria de Barcelona, com d'escollir uns llibres ja com un recorregut, no a diferents llibreries com un recorregut terrenal, sinó a nivell Mm, mental, no? Com d'escollir els llibres d'acord amb l'època de l'any, no? Amb l'energia disponible que hi ha, mm, o també d'escollir llibres científics, de divulgació, no? Artístics, creatius, de com ja exposar-ho d'alguna forma, no? En què per mi està molt clar que hi ha aquestes barreres que hi havia internes entre aquestes disciplines se n'han anat a terra
Aleshores, ja les formes que s'estan donant les coses es van donant a fora d'una forma en concret, no? Però sento que s'està donant d'acord amb el que jo vaig vivint en el meu dia a dia, Mm. en aquestes formes, no? De com es Mm. desdibuixen les línies. Des de nivell de, bueno, ara el tour aquest de lectura, del club de lectura, però també a nivell de xerrades, a nivell de cursos, a nivell d'investigació, vull dir que es va donant i també com portant el que deia al principi, no? D'aquestes rodonetes, no? D'aquests cercles que es van sobreposant, de que es va donant. I una mica també el que dèiem al principi, per portar-ho, és un... Ara mateix estic vivint aquesta vida, però i estic fent això, aquest desdibuix de línies, no? Però també, o sigui, com a persona, com a Irene, sento que no és el que faig, sinó la qualitat que porto en el que faig, no? Vull dir que potser me'n canso i dic, bueno, ja he complert això en aquesta vida, no? I ara em vull viure una altra en aquesta mateixa vida i vull dedicar-me, jo què sé, a cuidar bonsais, o a Mm. passejar gossos, o jo què sé, o Sí. obrir un cafè, no? Mhm. És un... No sé, sento que no estic com... Estic vivint el que estic vivint i necessito viure. Mm. Però no és una que m'identifiqui, no? Com a identitat de qui sóc. Sí, O sigui, sí, com que el que sí, faig no sí. té res a veure amb qui sóc. Com Ai, portar-ho també, saps? sempre dic que m'encanta perquè és que, a més, crec que moltes vegades confonem, no? També una mica amb el que deia abans del propòsit, no? Això, el que estic fent ara, amb el que dius tu, amb la meva identitat, amb qui sóc i amb la meva feina, no? Sembla que el nostre propòsit o el que faci hagi d'estar relacionat sempre amb la meva feina, amb el que porto al món, i és el que dius, ara és el que sents, ara és el que visc, però això es pot transmetre de moltes maneres i això es pot viure de moltes maneres i també de manera més interna, no? No vol dir que sempre ho hagis de portar com al món de manera professional. Ho pots viure tu de manera interna i pots estar bé això, cuidant bonsais. I, no sé, m'has fet pensar fins i tot també en ara un festival que he estat fa poc, en què em vaig com inscriure de voluntària, no? No sé si ara no sé si estic barrejant masses coses, però No, no, està bé. però vaig haver de fer, no? Vaig fer des de coses més espirituals, no? Preparar cerimònies i tot, com també netejar el terra de la sala, no? I llavors pensava, per què ha de ser menys important netejar el terra de la sala que preparar una cerimònia així, no? I em venia com, ara, en aquest moment, el meu servei cap a la vida, el que sento, és això. I això no vol dir que sigui menys o que sigui més que algú, no sé, penso en els músics que estaven allà tocant o amb el qui liderava les cerimònies, no? Per què ha de ser més important? Com estaria la gent després d'una setmana en aquell festival si ningú hagués netejat el terra, no? I em venen Totalment. com aquestes coses o de... També m'ha recordat quan parlaves en un post que vaig fer fa un temps d'això, de dir, a vegades el teu propòsit no és treballar, no? O oferir un servei al món des d'aquesta cosa que tenim ara, no? Que hem d'oferir un servei, he de fer això. A vegades Sí, el o com propòsit aquesta és... grandiositat, no? Exacte. I a vegades el propòsit és disfrutar, és gaudir de la vida, és mirar les orenetes del cel, és cuidar un bonsai, no? És obrir un cafè a no sé on, no? Mm, I em venia tot això quan ho deies, bueno, ara és així, ara té aquesta forma, qui sap quina forma tindrà després. I també em connectava aquí amb espiritualitat, entre cometes, no? Però amb aquestes teves dues parts, de dir, val, tens mètode, tens que pots seguir i alhora estàs rendida, no?, al que la vida vol de tu i aquest fluir, no?, que la vida vol de tu en cada moment i que canvia. sí. Mira, al final hem desconstruït la paraula propòsit. Home. Clar, per mi, si no deixa de ser un joc. Mm, I la ciència com a tal, o sigui, a mi m'encanta, però ja des de fa un temps, just des de després del doctorat, que m'ho he pres com un joc. I des d'aquestes ganes de jugar, de, ostres, mm, tinc aquesta pregunta, mm, mm, vaig a jugar, tinc molta curiositat, aviam què es dona. Però deslligant-me de, vale, jo vull que surti això, no? Vull aquest resultat. És un deixar anar el control i mm. veure aviam què passa, no? Des Sí. d'aquesta curiositat de... I també des d'aquest prisma, no?, d'entendre la ciència, de que, vale, fem aquest estudi, com a exemple, mirem aviam què passa amb aquesta pregunta i aviam què succeeix, no?, quins resultats obtenim.
des de la curiositat i des del joc màxim, no? Ostres, mira, ha sortit això, no? Ha sortit això. Però sense tenir com aquest apego a, uah, tinc aquesta teoria i per tant sé que sortirà això i ho faig, no? I ostres, m'ha sortit, no? I aquesta frustració. És un, vinc a jugar, vinc a experimentar, aviam què passa, és un estudi, perquè un efecte sigui com molt robust i molt consistent s'ha de replicar en diferents estudis, no? En diferents persones, vull dir que té cert temps, no? I també és com deixar anar aquesta necessitat de control absolut. Jo faig el màxim, no? Dissenyant l'experiment, de que estigui tot més al màxim controlat, vull dir, variables, independents, dependents, però més enllà d'això és un deixo anar Totalment. i que sigui el que hagi de ser, no? Des d'aquest joc. I això amb tot, vull dir, amb la vida. Exacte. Ara mateix estic fent aquest tour de lectura, s'estan creant diferents cursos, tallers, xerrades, és un vale, que sigui el que hagi de ser. I també, que és una que m'està travessant molt, el permetre'm canviar d'opinió, no? Perquè, per exemple, he vist a molts científics i científiques que tenen com la seva gran teoria, no? En la que estan posats potser 15-20 anys, i de cop i volta, bueno, van sortint evidències de que el que havien cregut, no? I aquesta línia com teorètica s'esfondra, com de ja no té fonament, i en surten de noves, no? I és permetre't veure i viure aquesta transició de ostres, el que jo em pensava que era, no és, no? I és no aferrar-te com a aquesta idea, sinó de poder fluir de, ostres, vale, doncs ja el que jo tenia pensat no és així, doncs anem a mirar com també es pot interpretar des d'un altre punt de vista, no? Perquè potser les mateixes dades es poden interpretar des d'un altre marc teòric o des d'una altra mirada, no? Vull dir, com deixar anar el control, més enllà del que puguis controlar, no? Vull dir, és un exercici com molt, molt bonic. Molt. I em venia això, no?, de que quan m'imagino aquestes persones tan aferrades a una idea o que és el teu ego, no?, que és com si aquesta idea cau, jo caic, no? Clar, perquè t'identifiques tant amb això que és com, oh, no! Clar, jo caic, la meva reputació, l'idea que tinc de mi, l'idea que el món té de mi... Exacte. I uf, amb això que deies de deixar anar el control, per mi és clau i a vegades és com tan difícil i a vegades tan simple, no? I a vegades tan difícil i quan m'entesto, no? El que deies, que les coses siguin d'aquesta manera, anar per aquest camí, seguir... Quan m'entesto això és quan lluito amb la vida, no? És quan em dono cops contra la paret, que és com, no, tu tenies aquesta idea, tens aquest camí, però no... O sigui, tens aquesta idea, tens aquest lloc on vols arribar, però no saps quin camí hauràs d'agafar. I potser n'has d'agafar 3 que no t'esperaves i potser el lloc final acabarà sent un altre i està bé, no? Però quan ens aferrem en això, no? I he de fer aquest estudi, el que deies, o que ho podem extrapolar a la vida, com també deies, que és que ho he trobat magnífic, no? O sigui, tal qual. Crec que aquí és quan patim, no? I quan ens fem mal. Bueno, l'apego. L'apego. Aferrar-te, que jo crec que a tots i totes ens passa, eh? Sí. És un art, el fet de deixar anar i descreure't, no? No sé, em ve com molt típic amb les relacions, no? No, és amb aquesta persona amb qui he de viure aquest vincle, no? Aquesta relació és I si no? Sí. No? Sí. I costa tant quan estàs allà en aquell moment i has tingut aquella experiència amb aquella persona, és com, la vull! I en el fons, o sigui, la vida sempre m'ha demostrat, no?, que sempre que he estat allà aferrada amb algú i que m'he pensat, no, és que vull aquest, és que... Quan he pogut deixar anar i deixar anar el control i dir, val, o sigui, vida, pel que sigui, això ha de ser així, jo no tinc el control i d'alguna manera sé que ha de ser així, m'estàs protegint, és que sempre ha vingut alguna millor, sempre al final he acabat veient, val, per això havia de passar, no sempre n'he sortit reforçada, el meu poder, la meva autoestima, tot, sempre ha vingut algú millor i és com bé, ens aferrem, en el fons, bueno, ara aquí aniríem a un altre tema, potser, però és com, en el fons busquem el més enllà, no? Que hem començat també amb aquesta idea, en el fons busquem aquesta cosa intangible que ens pensem que ens ho pot donar una persona i que en el fons està en nosaltres, està a la natura, està sempre disponible per nosaltres. Totalment. Ai, molt bé, Irene, doncs
crec que hem arribat al final. M'ha encantat parlar amb tu. Ha sigut, a més, una xerrada com molt diferent de les que normalment tinc al podcast i és guai que poder portar diferents punts de vista i nous temes. I no sé si vols dir alguna última cosa o vols dir Bueno, jo alguna... crec que podem fer spoiler i dir que som família, no? Perquè això no ho hem dit en cap moment, però que som No m'ho cosines. esperava, no m'ho esperava, això és No, veritat. vull dir És veritat. que A més, jo no tinc el meu segon cognom aquí, que això es veurà a YouTube. revelar-ho també, És veritat, que som que aquí, família. i que aquest tampoc ha sigut el motiu pel que et convido, eh? Vull dir que ja veus, he convidat molta gent, vull dir, et convido perquè... Però, hòstia, sí, ai, no m'ho esperava gens, m'ha fet molta gràcia. Sí, som cosines, ens coneixem des de, bueno... Tu tota la vida, Exacte, tu... hi ha una mica... Bueno, 9 mesos de diferència tampoc és tant. No, és tant. Bueno, en veritat, pensant-ho... Bueno, no, perquè anava a dir, ja quan jo vaig néixer, tu segurament ja estaves al ventre de ta mare. Vull dir que en veritat sí que... Bueno, jo crec que podem dir que ens coneixem de tota la vida. Sí, deixem-ho així. Sí. M'ha encantat aquest spoiler al final, aquesta revelació. Molt bé, Irene, doncs posaré on et pot trobar la gent, no? On tu ja comuniques tot el que fas, aquestes xerrades, aquests clubs de lectura, el que Sí, vagi mogudes. sorgint, no? Exacte, Exacte. sí. El que el cor et cridi i el cos et cridi a fer, que Mm, és d'on surten millor les coses. total. Així que res, gràcies, Irene, i gràcies a Gràcies a tu. tothom per escoltar-nos i ens veiem en el proper episodi. Iu!